Retuit Ràdio, un espai de trobada per connectar la totalitat dels membres de la comunitat educativa. Retuit Ràdio, un programa que compta amb la col·laboració dels centres educatius de Benicarló, amb el suport de l'Ajuntament i l'impuls de la Conselleria d'Educació. Retuit Ràdio, ara sí que estem connectats i connectades. Hola, soc Cèlia i avui, dijous, el programa de Retuit Ràdio comptarà amb la col·laboració del Col·legi Francès Català, l'Escola de Formació per Adults, el Col·legi Nuestra Senyora de la Consolació, l'Institut La Salle, el Col·legi Mestre Martínez Ròdenas i, per acabar, l'Institut Joan Coromines. Endavant, amics! Oh, que bonic! La veritat és que sempre fa un poc de pena dir adeu a les persones que estimes. És el que ens passa també amb una mestra del centre que, després de molts anys de docència, està a punt de jubilar-se. Ella és Paqui, una dona treballadora, bondadosa i molt pacient. Però deixem que siguen els seus propis alumnes d'aquests últims anys els que parlen d'ella. Hola, Paqui. Soy yo, Miguel. Me han dicho que en el próximo curso ya no estarás y no serás mi maestra. Y me da pena, no creo que te vayas. Pues a mi el que m'agrada de Paqui és que és molt bona mestra, explica molt bé, m'agrada molt com ajuda als demés i pues que la vull molt. Hola, Paqui. Soc Alba. Te vull dir que eres la millor mestra del món perquè sempre m'has ajudat i has estat al meu costat, perquè per això no t'oblidaré mai. Un beset molt fort, te vull molt un beset. Hola, Paqui, te voy a echar de menos, eres la mejor profesora, te quiero mucho. Me acordo de Paqui, que era molt carinyosa i la volia molt. I el que més m'agradava era el les abraçades. Paqui nos ensenyava moltes cançons i sempre les recordarem perquè eren molt boniques. Estaba el señor Don Gato sentadito en su tejado, mara miau, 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 sentadito en su tejado. Hola, Paqui. Soc Oriol. Ara que m'han xerrat que et jubiles, em sentiré trist quan no et vegi al pati i quan no estigues pels passadissos. Fa pocs anys que em vaig canviar de classe i et vaig deixar, però t'estimava i t'estimo encara. Me'n recordo de que tu ens tractaves molt bé i que eres molt maja. Pot ser que te'n vagis, però sempre et portarem al nostre cor. Ha recibido una carta de si quieres ser casado, mara miau, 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 de si quieres ser casado. Hola, Paqui, buenos días. Soy Iyez. Has sido una excelente profesora y tengo buenos recuerdos contigo. Voy a tenerte siempre en mi corazón. Te deseo lo mejor en esta vida. Con una gatita parda, sobrina de un gato pardo, mara miau, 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 sobrina de un gato pardo. Hola, Paqui, soc Mar. Hem enterat de que et jubiles. Em fa pena, però sempre recordaré tu. Has sigut una de les millors mestres que he tingut. Fixa't que em vas ensenyar a llegir i tot. Ara començaràs una nova etapa. Espero que et vagi molt bé i que ens tornem a veure. Una abraçada molt gran i fins pronte. El que me recorde de Paqui és que era una bona persona i molt amable. Quan estaven nerviosos, Paqui ens calmava. També feien grups interactius amb els nostres mares per jugar molts jocs. Pim,
pones un muñeco muy guapo y de cartón. Se lava la carita con agua y con jabón. Hola Paqui, què tal? Soc Muna. Que pena que te jubiles ja, no? Quan estàvem en primer i segon fèiem activitats molt divertides. M'agradava fer activitats amb tu i jugàvem a jocs i era molt divertit. Se desenreda el pelo con peine de marfil. Aunque le den tirones, no llora ni hace así, ¡ahí! Hola Paqui, soy Acher. Eras una profesora muy buena y cariñosa. Aprendí muchas cosas contigo. Te deseo mucha salud y felicidad en tu jubilación. Gracias por todo. Un beso. Et trobarem a faltar, mestra. Que sigues molt feliç, amiga. Esperarem les teues visites, Paqui. Gràcies per tot, col·lega. Un plaer haver treballat amb tu, companya. Això és tot, Paqui. Ja saps on estem. Adeu. Hola, me llamo Tomás. Estudio en la Escuela de Adultos de Benicarló. Quiero proclamar unas reglas de cortesía que son muy válidas y que nos podremos aplicar todos. Primera, trata a los demás como te gusta que te traten a ti. Segunda, cuando pidas, pide por favor y no olvides decir gracias. Tercera, procura estar siempre dispuesto a sonreír. Cuarta, cuando hables intenta ser amable y agradable. Piensa que si lo que vas a decir no es agradable, es mejor guardar silencio. Quinta, trata de saber escuchar, sé paciente y deja que los demás terminen de explicarse, aunque luego estés de acuerdo con ellos o no. Sexta, intenta no discutir, todas las opiniones se pueden oír y no tienen por qué ser malas, porque sean diferentes de las tuyas. Séptima, procura ser puntual siempre. El tiempo de los demás también es importante, así que sé respetuoso y no les hagas esperar. Octava, trata de ser alegre y voluntarioso y animado. Novena, no crees preocupaciones a nadie. Todos tenemos las nuestras y hacer que las escuchen otros no las solucionarán. Y décima, promete solo lo que creas que puedes cumplir y trata de cumplir tus promesas. Gracias. Hola, bon dia, soc Paula. Hola, bon dia, soc Dani. Hola, bon dia, soc Anna. Hola, bon dia, soc Diego. Què t'ha paregut treballar d'aquesta manera tan especial durant la tercera avaluació, Dani? A mi m'ha paregut molt bé perquè hem fet moltes activitats divertides. També he pogut veure els meus companys per videoconferència i he passat molt de temps en la família. La meva habitació està plena de llibres, quaderns, manualitats, fitxes, com una biblioteca. Ha sigut divertit, però no és el mateix que anar al col·le. Trobava a faltar als professors, als companys i jugar al pati. A mi m'ha paregut rara perquè no he pogut abraçar els companys, tampoc he pogut abraçar la profe, ni tampoc he pogut jugar amb els meus amics. D'una altra manera m'ha agradat perquè he estat en la meva família i la senya nos ha ficat jocs molt divertits. Ara vos faré jo la pregunta.
Què fareu aquest estiu? Soc Paula. Jo aniré a casa dels meus avis a banyar-me a la piscina i també aniré a la platja amb els altres avis. Aquest estiu vull anar a la platja, a la piscina i a PortAventura. També m'agradaria anar a Disneyland París, encara que no siga possible enguany, pot ser l'any que ve. Jo aniré a casa dels meus avis, me banyaré a la seva piscina, que és gran. També aniré a la platja amb ma germana, farem castillos d'arena i jugarem a l'aigua. Quines coses penses que seran diferents aquest estiu respecte al de l'any passat? Tindrem que portar la mascareta i mantindre la distància amb la gent. Ens tindrem que divertir d'una manera diferent. Tindrem que portar mascareta i no podrem anar a la piscina del pobre, però sí podrem anar a les piscines dels amics i a la platja. Quan caminarem per el paseo, tindrem que mantindre la distància de seguretat i portar mascaretes. I quan vagéssim a la platja, tindrem que portar mascareta, però no la podrem tirar a l'aigua, perquè si no es contaminem la terra. Com penses que serà el pròxim curs? Espero que siga molt divertit i poguéssim recuperar tot el temps perdut durant la quarantena amb els companys i els mestres per seguir aprenent. El proper curs m'agradaria anar a l'escola i jugar amb els meus amics i veure a les senyors i els profes. No sé, crec que haurem de portar mascareta, lavar-nos les mans, potser anar al col·le dia sí dia no, o alguns al matí i uns altres a la vesprada. Ja ho veurem, però segur que tot anirà bé. M'agrada molt veure-vos. Que ho passeu molt bé. Que ho passeu molt bé. Bon estiu a tots. Adéu. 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 Actualitat en 5 minuts. Avui connectarem amb els alumnes i professors de la Salle Benicarló. Ells ens explicaran com estan treballant des de casa. Primer de tot anem a connectar amb Marta, la cap de Departament de Ciències, i amb Hugo. Els de Ciències hem decidit repassar els continguts dels temes anteriors i del curs passat, per a que no se'ls oblidi res. També han fet alguns experiments amb materials que tenen a casa i ara el nostre alumne Hugo ens contarà des del seu punt de vista com està pensant ell aquesta experiència. Sí, com veus ha dit, us explicaré la meva experiència amb la Salle en casa. La veritat és que no ho estic passant tan malament en casa, però sí que vull tornar al col·legi, només per veure els meus amics, no per la necessitat de que un professor m'expliqui la feina que tinc que fer en persona, ja que ho deixen bastant clar. I si no, ens ho expliquen per videoconferència. I ara anem a parlar amb Martina, que ens contarà un poc més com funcionen els alumnes des de casa, com treballen, en quina plataforma el fan, etc. Hola, jo faig totes les tarees i tots els qüestionaris que ens posen per a repassar els continguts dels anys anteriors, i així traurem les notes de la tercera avaluació. També podem fer les activitats voluntàries o al final del curs es faran les muntades de nota. Bon dia, la veritat és que a mi m'agrada molt aquesta plataforma, com està distribuïda d'aquesta manera. Quan els professors ja ens han posat la tasca a Sallenet, nosaltres la fem i després la posem en la tasca que ens han posat o al Drive. I d'aquestes totes tarees ens donen la nota. Ara farem una petita pausa
i posarem la cançó de la Salle d'aquest any. Imagina. Podeu aconseguir els pantalons de tenda de l'estiu per 3,50 euros i la camiseta per 14.000. També tenim un xandall per a l'hivern tot complet per 59 euros. I no tot per res, les innovacions d'enguany són els leggings per 25 euros i la sudadera superxula per 35 euros. També hem realitzat algunes activitats en línia, com per exemple les portes obertes el 14 de maig o també Sant Bautista el 15 de maig. I ara anem a posar el vídeo de Sant Bautista. Ja estem de volta. I ara, per últim, anem a parlar amb el professor Daniel i amb Júlia. Hola, la veritat és que la majoria dels meus xiquets fan des de casa totes les tarees i els exàmens que fan són qüestionaris o alguna feina per saber el que saben del tema i totes les tarees que fan són per repassar. Perquè tot el que fan són repassar del tema que donaven que venien al col·legi. Hola, jo faig totes les tarees i tots els qüestionaris que ens posen per a repassar els continguts dels anys anteriors i així traurem les notes de la tercera avaluació. També podem fer les activitats voluntàries o al final del curs es faran les muntades de nota. I fins així les nostres entrevistes per videoconferència. Esperem que us hagin agradat. Es veiem demà a la mateixa hora. Adeu! Els xiquets i xiquetes de l'Eduardo Martínez Rodenas tenen preparar una bonica sorpresa. Vos agradarà segur. Quin animal és el que més tarda en llevar-se les sabates? El centpeus. Soy redón como el formatge y nadie me pot dar un bes. 3, 2, 1, la luna! Al mar hi ha rius, sóc esperen bussejar. Si me trau de l'aigua no podria respirar. Qui sóc? Molt bé, el peix. Tinc 4 ales per volar i 1000 colors per ensenyar qui sóc. Molt bé, la papallona. En una cova plena de dents, una senyoreta mullada es veu la llengua. És groc i redó. És gran i fa calor. Què és? El sol. Tus anells te'n tens que ficar per a fer-me treballar. Tisores. Entremig de dos roquetes fruïsten les avellanetes. Què és? El pet. Dos viris, dos bades, un ventamosques i 4 enfangades. Una vaca. Més deixem per un camí. No fan pos ni remolí. Què és? Les formigues!
Aquesta és l'última col·laboració del Coromines en aquesta edició inicial de Retuit Ràdio. Avui us oferirem un cantó de poesia. Sí, ho heu sentit bé, un cantó de poesia i no un racó. Al nostre institut sempre hem volgut que la poesia arribi a tothom i per fer-ne difusió és millor un cantó que un racó. Les veus d'Ariadna Delgado i de mi mateixa, Balma Fabregat, us recitaran 2 poemes de Vicent Andrés Estellés. Volem dedicar aquest petit recital a la nostra professora Pepa Álvarez, una dona 3 voltes rebel, valenta, compromesa i valenciana amb tot el que això significa, amb el desig que ben pronte s'incorpore a la seva gran vocació, l'ensenyament. Va per tu, Pepa. De Vicent Andrés Estellés. Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs, per a sempre, poble i patiràs i esperaràs i aniràs sempre entre la pols, et seguirà una polseguera i tindràs fam i tindràs set, no podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre dormen les teues gens i tu sols estaràs despert i tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir, et parirem per a velar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble. I és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble, caminant, entre una amarga polseguera, vida amunt, nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà, però, silenci. Car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat, com no siga la del teu poble. Potser et maten o potser s'enriguen, potser et delaten, tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és pobre, i tu, greument, has escollit. Després del teu silenci estricte, camines decididament. Els amants, de Vicent Andrés Estellés. No hi havia a València 2 amants com nosaltres. Feroçment ens amàvem des del matí a la nit. Tot ho recorde mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys, han passat moltes coses. De sobte, encara en plena aquell vent o l'amor, i rodolem per terra entre abraços i besos. No comprenem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliment i teles, i que ens perdona el cas senyor López Picó. Es desperta de sobte, com un vell huracà, i ens tomba en terra els 2 ens ajunta, ens empeny. Jo desitjava, a voltes, un amor educat, i el marxa a tocar discos, negligentment besant-te, i ara un muscle i després el pessó d'una orella. El nostre amor és un amor brusc i salvatge, i tenim l'enyorança amarga de la terra, d'anar a revolcons entre besos i raps. Què voleu que hi faça? Elemental, ja ho sé. Ignorem el Petrarca i ignorem moltes coses, les estances de Riba i les rimes de Becker. Després, tombats en terra de qualsevol manera, comprenem que som bàrbars i que això no deu ser, que no estem en edat i tot això i allò. No hi havia a València 2 amants com nosaltres. Car d'amants com nosaltres en són parits ben pocs. Fins aquí el programa d'avui. Us recordem que el proper divendres serà l'últim programa del Retuit Ràdio. Us esperem, amics! Adeu!
Retuit Ràdio, un espai de trobada per connectar la totalitat dels membres de la comunitat educativa. Retuit Ràdio, un programa que compta amb la col·laboració dels centres educatius de Benicarló amb el suport de l'Ajuntament i l'impuls de la Conselleria d'Educació. Retuit Ràdio, ara sí que estem connectats i connectades.